El Cinema Catalunya de Ribes de Freser va tornar a ser una de les seus de les projeccions dels Premis BOC, la mostra de projectes d'audiovisuals en català que organitza Òmnium Cultural per diferents sales de cinema de Catalunya. Enguany la novetat va ser que el certamen també va arribar a les plataformes digitals. Aquest any també la novetat és que fins aquest diumenge es podien veure aquests curtmetratges a la plataforma Filmin, que també és un altre canal de distribució, diguem, d'exhibició a part de les sales. La situació de pandèmia va fer que l'assistència caigués una mica respecte a l'any passat a Ribes de Freser. De totes maneres, una vintena d'espectadors van poder gaudir dels diferents curtmetratges que es van projectar i també van poder votar, ja que tres dels guardons els escull el públic. Per l'Associació dels Amics del Cinema de la Vall de Ribes, tornar a acollir la mostra va ser rellevant. Home, molt bé, perquè és una... el bo per nosaltres és, a més d'una promoció de lo que és la llengua i la cultura, sobretot, doncs és un lligam amb lo que és Òmnium. I per nosaltres és molt significatiu. L'objectiu dels Premis BOC és fomentar la llengua catalana en els projectes audiovisuals. A vegades la llengua té un apartat una mica coix, a vegades és aquest, el de l'audiovisual. Ens falten produccions audiovisuals en català o bé no troben els canals adequats de distribució. Llavors, el que és important és per visualitzar que això existeix, que aquesta creativitat hi és i que es va produint i que trobi un lloc per mostrar al públic. I per això creiem, doncs, en aquest projecte, per aquest fet, per poder mostrar creativitat que hi ha a Catalunya i en català. Fins al març no se sabran els guanyadors dels 6 premis que s'atorguen en les 3 categories que hi ha.